Bon dia a tothom, benvinguts. Bon dia, benvinguts. Hola. Acabem d'esperar un segon que acabi d'entrar la gent. Bon dia, benvinguts en aquesta segona edició de Gastropirineus. Com vàrem anunciar l'any passat, Gastropirineus té una voluntat no només de portar moltes coses a taula i al plat, sinó també de ser itinerant i per això hi mantinguent aquesta línia, que és la principal, d'anar cobrint tot el Pirineu. Si l'any passat érem a la Seu d'Urgell, aquest any hem tingut la sort que ens acullin Alp i Puigcerdà i Puigcerdà i Alp. En aquest cas, moltes actes i accions es fan en els dos llocs. Per tant, el que farem serà inaugurar aquesta segona edició, si ens permeteu, i així no hem de cridar tant perquè l'espai és petit i gairebé ens coneixerem tots en un moment. El Francesc López, director de Gastropirineus, farà la introducció, us presentarem també els nostres anfitrions en tots sentits i començarem després de seguida les sessions de cuina en directe. Gràcies i benvinguts. Sí, no? Un, dos, tres. Sembla com el local que s'està escalfant. Molt bon dia a tots i a totes, molt benvinguts. Res, només en nom de l'organització de Gastropirineus, donar-vos les gràcies per haver-nos fet confiança un any més. Esperem que aquesta jornada sigui molt productiva, tant per la gent de cuina i de restauració com pels productors. I només em queda, a part d'agrair l'assistència de tots vosaltres, perquè sense vosaltres això no seria possible, agrair sobretot a tota aquesta gent que ho ha fet possible, començant per el programa Pirineus de l'Agència Catalana de Turisme, el Departament d'Agricultura, CADI, Consells Comarcals, IDAPA i sobretot els ajuntaments que ens acullen, tant Alp com Puigcerdà, com Alp i el Consell Comarcal. A tots ells els volem agrair les facilitats que ens han donat perquè puguem fer realitat aquesta nova edició de Gastropirineus. Esperem que tot el que hem preparat sigui profitós i de l'agrat de tots vosaltres i no em queda res més sinó que desitjar-vos unes bones jornades. Benvinguts. L'alcalde de Puigcerdà i vicepresident de la Diputació de Girona, el senyor Albert Piñeira, que també m'he descuidat en els agraïments a la Diputació de Girona, també us adreçarà unes paraules. Bé, molt bon dia a totes i a tots, alcalde, gràcies a tots els presents. Comentàvem fa uns quants dies amb la roda de premsa que fèiem a Puigcerdà per presentar aquesta edició del Gastropirineus, que en el Pirineu fins ara teníem molt clars quins són els nostres actius i sabem que la neu és un actiu i que el medi natural és un actiu, que l'esport en general és un actiu, que el nostre patrimoni històric-artístic és un actiu. Cada vegada més, i penso que això és positiu, hem pres consciència que la gastronomia i el producte de proximitat, el producte de quilòmetre zero i el producte de qualitat són també un dels principals actius que tenim com a territori. Per això penso que, amb bon encert, l'any passat es va decidir començar aquesta iniciativa Gastropirineus amb la idea que fos itinerant, un any en algun lloc de la demarcació de Lleida, un altre any en algun lloc de la demarcació de Girona. Vam començar l'any passat a la Seu d'Urgell amb una jornada que va funcionar molt bé. Enguany l'organitzem conjuntament Alp i Puigcerdà, amb l'epicentre de la fira i de les jornades professionals situades en aquest Palau de Congressos i amb diferents activitats, com per exemple la conferència o el sopar que farem avui al vespre, que els farem a Puigcerdà. Intentem sobretot això, entendre que tenim una oferta molt potent de restaurants i hotels a la nostra demarcació, que tenim un producte de proximitat de quilòmetre zero de qualitat també molt important, que tenim indústries agroalimentàries aquí a la nostra demarcació que també cada vegada més són segell de qualitat i que aquesta combinació de la gastronomia i de la cuina ancestral posada al dia i en format segle XXI de cuina moderna, de cuina avançada, de cuina de mercat, són un dels nostres principals actius que tenim com a territori. Cada vegada també el client ho aprecia més i, per tant, això també ens hi ajuda. Cada vegada la gent pren més consciència de la importància d'una bona cuina, d'una bona gastronomia, d'una bona alimentació en general, perquè aquí també es parla d'alimentació i d'hàbits saludables i d'un bon producte per fer-ho possible. Donar les gràcies a tots els que feu possible aquesta iniciativa. Aquesta és una iniciativa de suma.
amb Alp i Puigcerdà hi col·laborem en moltíssimes coses. D'aquí uns dies hi col·laborarem amb el Parc de Nadal, que fem conjuntament, i una iniciativa que va començar en aquest municipi l'any 2010. Hi col·laborem amb iniciatives turístiques, amb iniciatives esportives, ara també amb iniciatives gastronòmiques, en un municipi que té una llarga tradició de bons restaurants i bons hotels aquí a Alp, com també a Puigcerdà, un municipi que en el seu dia també va acollir la mostra de cuina de Cerdanya, que es feia aquí, la mostra gastronòmica. Bé, podríem dir que, en certa manera, el Gastropirineus li pren el relleu i és un molt bon digne successió. Gràcies a totes les administracions que ho fan possible, a totes les empreses, als restauradors, a les associacions gastronòmiques, a tota la gent que surt aquí darrere. Gràcies també als nostres socis francesos, també a la Cerdanya és el lloc on potser desenvolupem més projectes transfronterers. També la cuina i la bona cuina és un bon marc per col·laborar i gràcies a Incatis, que va tenir l'encert i la iniciativa de fer-ho l'any passat, de fer-ho tenir també i que aquest any ho haguem pogut realitzar a la Cerdanya. Felicitats i per molts anys. Bé, repetir, com no podia ser d'altra manera, la benvinguda de que trobar-vos tots aquí a Alp. És un plaer acollir-vos a Alp, a la Cerdanya. I penso que és una bona oportunitat aquestes trobades Gastropirineus de poder compartir experiències, de poder-nos conèixer, fer aquesta feina de xarxa entre productors, entre elaboradors, restaurants, totes les comarques de l'Alt Pirineu, des de la Vall d'Aran fins a la Garrotxa, compartim producte, compartim bons restaurants i està bé trobades com aquestes que ens permeten explicar-nos, no sé si tots els secrets, però explicar-nos una mica què feu uns, què feu els altres, veure què es fa i per acabar donant valor a la gastronomia, que no deixa de ser un valor important de les nostres comarques. La gent ve a les nostres comarques per gaudir de la natura, de l'esquí, però també de la gastronomia. Per tant, és una bona oportunitat aquesta que entre tots ho posem en valor i a vegades tots aquells plats casolans, allò que de cuina de casa, que totes les comarques tenim, totes les poblacions, el fet també que aquests grans cuiners els hagin fet seus aquests plats i els hagin donat aquest toc de modernitat, també fa que finalment puguem tastar allò de les comarques, però també elevades a el que seria l'alta cuina. Agrair, esperar que siguin unes jornades prou profitoses per tots plegats i també és un bon moment aquí a nivell de Cerdanya. Fa pocs, quasi bé diríem setmanes, fa pocs mesos que es va constituir l'agrupació agroalimentària de la Cerdanya. També és una fita a nivell de la nostra comarca perquè ha permès aquesta unió, aquesta conjunció entre productors i elaboradors i que permetrà posar en valor el producte. Quasi bé avui serà el primer dia que s'estrenaran, tenen un estant també aquí a la part del Palau, aquí a l'espai veí, i també tenim l'oportunitat, també serà la primera sortida dels alumnes del cicle formatiu de cuina de l'Institut de Puigcerdà. Això també és una faceta llargament reivindicada des de la comarca. Tenim una comarca amb bons restaurants, però ens faltava aquesta peça, ens faltava aquesta pota, el poder tenir formació propera, formació a la comarca. Ara la tenim i per tant avui també s'estrenen. Veieu que això de la cuina, per si no ho sabíeu, veieu que té un gran futur i per tant teniu ja un paper important des del primer moment, des del principi de curs. Res més, esperar que sigui profitós i que ens trobem l'any que ve, no sé a quina comarca, l'organització ens dirà, no sé en quin moment es decidirà, però en tot cas anirem fent la roda per tot el Pirineu i, com deia l'alcalde de Puigcerdà, també és un plaer a Cerdanya, una comarca transfronterera per definició, per història. També és un plaer tenir els companys francesos també de la Càmera de Comerç, poder compartir la gastronomia i altres coses, perquè ja és llarga la tradició que tenim de compartir projectes i en tenim bones mostres, com puguin ser l'hospital, el propi escorxador, que no deixa de ser un altre element que també col·labora a difondre i a potenciar la gastronomia. Per tant, felicitats a tots i que tingueu unes bones jornades. Moltes gràcies. Doncs el que farem serà ja començar una mica amb el programa. Primer farem una prèvia. Comentar-vos que, com l'any passat, les sessions de cuina seran en directe, que els cuiners que venen d'arreu del territori el que pretenen és ensenyar plats tradicionals, plats moderns. Cada un d'ells farà l'elaboració
o explicarà l'elaboració per poder-la acabar aquí, però el Gasto Pirineus el que pretén és que sigui un congrés que hi hagi fum, que se sentin olors, que hi hagi producte, que la gent pugui ensumar i veure com es treballa. Tot això també és gràcies a la col·laboració que ja vam tenir l'any passat també de la gent de la cadena pirinenca, que us farà arribar les imatges i el so. La primera sessió, precisament, forma part d'un projecte que, com ara comentaven els alcaldes i el Consell Comarcal, té una envergadura i un volum una mica diferent, que és que precisament s'ha aconseguit ajuntar també en aquesta edició gent de diferents territoris, de Girona, Lleida, els Pirineus Orientals i Andorra. Tot això gràcies al projecte CCI, que en diuen Pirineus Med, que en certa manera aplega no només territoris i persones, sinó també productes. I per això, aquesta primera part, farem una introducció per explicar-vos què és aquest projecte. Mentrestant, alhora farem que els cuiners comencin a aparèixer. Coneixerem el projecte i coneixerem els plats que poc o molt representen el seu territori amb un fil conductor que aquest any és la vedella. Moltes gràcies. Endavant. Bon dia a tots. Sí. Jo volia explicar-vos una mica què és el projecte Cambres de Comerç Pirineus Med, que és una iniciativa finançada pel programa Interreg Poc te fa de la Unió Europea i que té com a objectiu reduir la disparitat existent entre les regions en termes de desenvolupament econòmic i social, així com la seva sostenibilitat ambiental per aconseguir una Europa unida i cohesionada. El programa Interreg pretén ajudar, en aquest cas, a crear un espai de creixement econòmic i social en l'àrea transfronterera de Catalunya, els Pirineus Orientals i Andorra. Aquesta iniciativa finalitzarà a l'abril del 2019 i compta amb un pressupost de 1.271.000 euros i va adreçada a pimes, microempreses i autònoms, i d'aquest pressupost el 65% correspon a fons FEDER. En aquest cas concret, les cambres de Girona, Perpinyà, Lleida i Andorra s'han unit esforços per promocionar i fomentar les relacions empresarials entre aquests 4 territoris. Si bé és cert que les polítiques nacionals de suport al negoci transfronterer existeixen, també és cert que les empreses, i especialment les pimes, pateixen d'un dèficit d'acompanyament tècnic i jurídic que dificulta el desenvolupament transfronterer internacional. Aquest fet es va constatar en un estudi que van realitzar les cambres i en el que es posava de manifest el gran desconeixement del territori que hi havia per part de les empreses, però també es posava de manifest un elevat percentatge d'empreses que manifestaven el seu interès per conèixer i iniciar relacions amb aquest territori transfronterer. Entre les accions a desenvolupar pel programa hi ha la creació d'una xarxa de tècnics especialistes transfronterers coneixedors del territori que assessorin a les empreses en el seu model de negoci, l'organització d'esdeveniments internacionals i la creació d'una app o un club d'empresaris transfronterers que aportin valor afegit i noves potencialitats a les empreses del territori. L'augment de les relacions comercials i les aliances estratègiques són un dels pilars de treball de les cambres, unes actuacions que tenen com a finalitat promoure el teixit empresarial àgil i dinàmic que aposti per la innovació, la competitivitat i la internacionalització. Quan una empresa vol obrir els seus mercats, acostuma a adreçar-se a mercats emergents amb un potencial de creixement important i sovint deixa de banda de mercats més propers als veïns i que, per contra, poden suposar una gran oportunitat de negoci. És en aquest context que ens movem amb aquest programa. El territori transfronterer és sovint un gran desconegut empresarial i socialment parlant. En temes estratègics podríem dir que es tracta d'un no client, d'un consumidor potencial que no es coneix. Algú a qui l'empresa no destina gaires esforços per conèixer i captar-lo i que pot suposar una gran oportunitat a mitjà i llarg termini. Si bé és cert que les barreres físiques ja fa anys que han desaparegut en aquest territori, ens trobem que quan parlem d'aquestes regions hi ha una mena de barrera psicològica que dificulta les relacions entre el territori i la cohesió. Esperem
que aquestes jornades siguin un èxit i serveixin per trencar aquestes barreres i per establir siguin un èxit en tots els àmbits. Una mica d'on comencem, de quina és la base, aquest punt de partida i aquesta sessió que inaugura avui aquesta segona edició de Gastropirineus, precisament en tot el que ens han explicat ara, representada amb els cuiners. Des de Girona a l'Empordà i aquest Pirineu que arriba al mar d'una manera o de l'altra, tenim els del restaurant Equilibri, el Kevin i l'Albert. Des de la part de Lleida, el Joel Castanyer, del restaurant La Boscana. Endavant, endavant, endavant. Des dels Pirineus Orientals hi ha en Luc Planes de Sallagosa i també des d'Andorra Josep Maria Truquet del restaurant Borda Robert. Benvinguts a tots, benvinguts a tots. Aquesta sessió de 4 és una mica complexa i complicada, podeu entendre-ho, perquè és l'única que es fa i la primera i estan una mica estrets. De fet, l'espai està pensat per fer les sessions que farem després de més de 2 en 2, però tant se val. Tots ells, com a bons cuiners joves i, a més, amb ganes de fer aquesta sessió, no només s'han adaptat a l'espai, cosa que us agraïm molt, sinó que presentaran els diferents plats amb el fil conductor de la vedella. Benvinguts i començarem, si us sembla, a preparar cada un de vosaltres des de, si podem començar, si vols, des d'Andorra, el Josep Maria Truquet, que ens porta vedella bruna d'Andorra estofada amb bolets. Exacte. Sí? Jo avui prepararé un plat clàssic i tradicional d'alta muntanya i el treballarem amb la nostra bruneta. El que faig és treballar amb uns bolets naturals de mercat, que encara tenim ara, i també dono l'opció que en cas que no tinguem d'aquests bolets puguem utilitzar els secs que ja sempre tenim a l'abast en tot mercat. Només hi cal hidratar-los i res més. I faré un procés tradicional d'un sofregit normal, que després hi posarem la vedella i l'acabarem amb el plat. Perfecte. El Jean-Luc Planes, des de Sallagosa, del restaurant Planes, un clàssic de la Cerdanya per tots els que el coneixen i els que no, que val la pena, es porta un altre plat també fet amb vedella, evidentment, que no deixa de ser un clàssic però no ha perdut mai, diguéssim, el dia a dia. En tot cas, el que ens explicaràs ara, que en tindrem dues versions, que és el tartar. No ha perdut vigència. El tartar de vedella és el vedell d'aquí de Cerdanya, que es diu la Rosée des Pyrénées. Doncs vedell d'aquí de Cerdanya preparat, tallat, i us faré la presentació del tartar, clàssica. I des del restaurant Equilibri, el Kevin i l'Albert també porten una versió, o un tartar, que com dèiem és un plat molt tradicional però que no ha perdut vigència. Endavant, sí, suposo que sí. Ja els podem deixar tots oberts, aquests micros, si cas. Endavant, endavant. Sí, ara? Sí, hola. Vale. Doncs nosaltres també farem un tartar a la nostra manera, de vaca vella de Girona. Vaca vella de Girona, i fent servir, que és molt interessant, que per això precisament quan fem plats amb carn, a vegades és buscar l'alternativa a que no sempre sigui la mateixa peça de la carn, ni les més tradicionals, ni les més cares, ni els que sempre es compren al mercat. Tenim una alternativa bastant interessant que ens ve en aquest cas des de Lleida, que és del Joel Castanyer del restaurant La Boscana, que fem vedella, sí, però... Sí, farem uns lletons de vedella. Aquella senyora fa que sí. Bueno, ma mare també és una gran consumidora. Ara les cartes dels restaurants ja no hi estan. Algun gastrobar encara ho fa anar i té bastant èxit. Nosaltres no ho havíem tingut mai a la carta, però ma mare és una gran consumidora, sempre ens ho fa separar i li cuinem per ella. I ara va vindre l'Ivan, que s'amaga aquí al darrere, fa 3 mesos, és el cap de cuina ara de La Boscana. Vine aquí, Ivan, no siguis tímid. I ell va dir, hòstia, fem uns lletons molt bons. Vaig dir, va, doncs donem-li marxa als lletons. Dic, amb això ja et guanyaràs a ma mare, que ja és un bon començament. I, bueno, doncs lletons de vedella, un plat molt humil, molt econòmic i molt bo. I, casualment, el menú de degustació més car del restaurant, on deixem triar les carns, l'únic que deixem triar el menú de degustació. Jo li deia, bueno, potser no ho triaran, i resulta que és un plat, no et diré que és el que més trien, però després del cabrit va aquest, o sigui que, mira, lletons de vedella, els tornarem a ficar de vanguarda. Molt bé, doncs perfecte. Comencem amb les preparacions, si us sembla, cada un dels equips. Això no és cap concurs, senzillament el que és avui és una posada en escena, no, perquè sembla que ara, com que tota la part mediàtica està centrada en els concursos, nosaltres fugint dels concursos,
en diem sessions de cuina en directe, no en diguem show cookings, la paraula show ja potser desvirtua fins i tot a vegades el que és la cuina en directe. Per tant, cada un dels territoris irà preparant el seu plat amb aquest fil conductor de la vedella i irem entrant en detalls, no? Com ens explicava el Josep Maria Truquet d'Andorra, que en aquest cas sí que podem explicar les parts de la vedella que es fan servir, que també és bo saber que no cal sempre que sigui ni filet ni entrecot ni les peces més populars per fer plats d'aquesta cassola. Exacte. Doncs en aquest cas agafem unes parts de la vedella menys preuada, que és la falda, tota la part del ventre de la vedella i la desgreixem una mica, li traiem una mica el greix que porta i aleshores la tallem a daus. Aleshores la reservem i el greix el desestimem. Això li podem donar un toc de carn picada per si la volem, que també és molt bo, i en aquest cas nosaltres la tallem a daus per poder-la després cuinar. Aquí veig 3 cistellets de bolets. Són d'Andorra? Exacte. No, d'Andorra ja tenim el gel, igual que la Cerdanya. No ho dic perquè com que ha plogut poc i tothom diu que no hi ha bolets i tothom busca bolets... Aquests són No de la Seu diguem o d'un son, similars. perquè si diguem d'un son potser acabat la sessió aquesta s'omple el bosc, però esclar, aquest any són més buscats els bolets que qualsevol altra cosa. Exacte. Ens ha costat una mica de trobar-los, però els anem localitzant. A través de venedors i de mercats aconseguim bolet. És a dir, que fins ara, ja ho veieu, en tenim de fresc. A partir d'ara treballarem aquest mateix plat amb el bolet assecat, el que està dessecat, i després l'hidratem amb una mica d'aigua, l'escalfem o no, amb més temps o menys temps, i després el posem en el plat. Molt bé. Havíem dit, o si no havíem dit, ara ho especifiquem, que es tracta de la vedella bruna d'Andorra. Andorra, com tots aquests territoris, comparteixen les pastures i comparteixen una mica allà on comença i acaba les comarques o el territori. De fet, les vaques això no ho saben, estan pasturant. Però sí que és important saber quin tipus de vedella fem servir. El Jean-Luc Planes, aquest tartar de vedella, amb quina peça de la vedella la fem? Alors, aquí la fem amb la Rosée des Pyrénées, que és una apel·lació de vedella d'aquí del país, i la fem, aquesta part és la cuixa, que primer hem sortit tot el greix, com ha fet el meu company, i ara ho tallem a trossos amb el ganivet per fer trossos petits, per veure que sortirà després barrejat a tots els condiments per fer el tartar. Molt bé. Abans havíem dit que des de la Cambra de Comerç de Girona els representants són els del restaurant L'Equilibri, tot i que això és Gastropirineus. Si agafem el Pirineu o el Vera i baixem una mica més el trobareu, perquè és un Pirineu ja molt empordanès, no? I ells porten un altre tartar, que en aquest cas sí també ens podeu explicar la part de la vedella que es fa servir i tot l'amaniment del tartar. Nosaltres fem servir la part de l'entrecot, que és una vaca que està madurat durant 40 dies en nevera, per una carnisseria d'allà a Olot, que tenim ja que ens ho fan ells, no? Nosaltres, el nostre tartar, ho tallem molt i molt fi, perquè d'aquesta manera es desfà més a la boca, no? I l'amanim amb diferents encortits. En aquest cas, aquí tenim echalot, tenim olives, tenim tapares, una mica de rubet, i tenim aquí anxoves, perdó. Res, una amanida, primer comencem a preparar una miqueta de pebre i després afegirem la mostassa, una miqueta de fino i després per acabar tabasco. D'aquesta manera podrem dosificar que li volem donar al stick. Perfecte. I també fent el recorregut entre el Joel i l'Ivan i en Joel, de fet el micro ho porta el Joel, tot i que l'Ivan es manté una distància. El lletó, aquesta part que havíem explicat, gairebé també reivindicat, no? Que sembla que havia quedat en desús, els gustos van canviar. Sí, però tan gustosa i com es manté també. I fins i tot veig que la cocció va agafant el punt de torradet. Fa bona flaire, Expliquem això del lletó i també el procés. El lletó molt senzill. Agafem, el desengracem amb aigua i gel fins que perd tota la sang, unes 8 hores. Si encara no ha marxat tota la sang, li tornem a canviar una altra aigua. Ara. Aigua i gel. L'important que ens quedi ben desangrat, que no quedi sang dintre del lletó. Veu que està completament blanc. Després, quan ja l'hem desangrat,
El que fem és el bullim amb aigua, a partir d'aigua freda, el bullim perquè desengrassi, o sigui, perquè marxin totes les impureses. Com si diguéssim el netegem, no? El blanquegem. I quan ja ens ha quedat blanc, escorrem i el posem a bullir amb un curbullón. És un caldo corto, nosaltres hi fiquem porro, àpid, julivert, una mica de pebre negre, una mica de sal, hi ha gent que li fica llorer, hi ha gent que li fica pastanaga, a l'Ivan no li agrada la pastanaga, bueno, un caldo corto, una mica amb verdures. O sigui, aquí el que fem ja és bullir i ja li donem sabor al lletó. Quan ja l'han bullit, el que fem és l'escorrem, ben escorregut, llavors li fiquem un pes al damunt perquè vagi soltant tota l'aigua que ha xupat, perquè penseu que és com una esponja que ens ha quedat super rehidratat d'aigua i l'aigua no ens interessa. Llavors amb un pes que pesi bastant i escup tota l'aigua. Quan ha escupit tota l'aigua, llavors ja el tenim preparat i llest, llavors el que fem és el procés que estem fent ara. És el sofregim, ben sofregidet, ve de sal, ve de pebre, oli d'oliva verge extra, el millor del món és el de les Garrigues. Evidentment. Evidentment. En aquest cas, després anirem parlant d'aquests temes. El millor del món de cada món és el millor. Bueno, l'altre és el de defensa el nostre. Per això mateix. Oli verge extra i el anem sofregint, que vagi agafant un bonic color daurat, com veieu aquí. I quan ja l'hem sofregit, acabo després de recepta. No, sí, irem fent el torn. Ara estem sofregint, no sé si es veu. La primera part, en tot cas, del que ens explicava el Joel, si aneu amb un carnisser de confiança, una carnisseria de confiança, aquesta primera part de netejar i de sangrar, gairebé que te la poden fer. Us ho poden fer, sí. Una cosa és quan et porten la peça en el restaurant, que més o menys tothom té un equip, però a casa, ja no tant per l'angúnia, sinó per facilitar-ho, doncs segur que hi ha carnisseries... Si no, no ho faran. No, per això ho dic. Moltes d'aquestes peces, per poc o molt que tingueu una carnisseria de confiança i de proximitat, que sempre són les importants i les bones, doncs aquesta primera part, que a vegades porta més feina, que també s'ha de valorar la feina, doncs us la poden resoldre. Anem fent aquest recorregut intrapirinenc del Pirineus Med. Sembla que això ja està agafant color. Ja estem a punt de posar-hi la ceba i el pebrot. Vinga. Deixarem un segon més, que acabi de fer una mica més de cocció. Coccions, com és lògic i normal, tothom sap o ha de saber i entendre que els plats que estem aquí reproduint es poden fer a casa. Ells han començat a casa i acaben... Molts han començat als restaurants amb una versió més moderna i s'acaben aplicant a casa. No excepte com si el contingut de conèixer quins productes, la idea, la manera de fer-ho. Amb aquests tartars també heu vist... El Jean-Luc no hi posa anxoves perquè aquí dalt són difícils de pescar i en tot cas amb truita de riu salada es podria aconseguir i en canvi des de la part de l'Empordà hi posen anxoves. Cada un fa la versió més propera al territori, és normal, no? En quina fase estem, Jean-Luc? Ja estem barrejant els condiments amb l'ou, els espàrrecs, el pepinillo i la ciboleta. Ara posarem sal, pebre, una mica de ketchup, que és el ketchup fet aquí a Cerdanya, de Sallagosa, que hi ha una producció de ketchup i mostassa que es fa aquí, i posem també una mica de mostassa al vi, moutarde de vigneron, que diguem en francès. I mentrestant l'altre tartar també va avançant, el tartar aquest que es ve de l'Alt Empordà, a peu de l'Albera, no? També, en aquest cas, com dèiem, hi heu introduït o posat a l'anxova, que allà sí que és de molt bon trobar i, evidentment, de proximitat. Tenim a prop, això. Sí, ho tenim a prop. I està aquí mateix. Doncs res, l'Albert està acabant de posar el fino, no?, per donar-li una miqueta... Sí, ara? Vale. Per donar-li una miqueta al tartar, i un gust així, doncs, que li direm el nostre secret, ingredient secret, no? Res, anirem muntant. El secret el direm al final? El secret el direm al final? No, és això, és un punt de fino que li posem. Serà secret abans i després de Gastó Pirineus, sí? Mantindrem el secret. Aprofitem també la benentesa que tots no només representen un territori i formen part d'aquest projecte del CCI Pirineus Med, sinó que ja tenim aquí en persona
coneixerem una mica el perfil del restaurant. La Borda Robert, el punt de Borda, com tots sabeu, i els que no sou d'aquest territori, doncs haureu de saber i aprendre-ho, no deixa de ser un espai molt singular que es troba tot en diem cap més avall en diríem masia o mas, i a cada lloc té el seu nom propi. Que poc o molt deu ser una mica la línia de la cuina que esteu elaborant. Bé, sí, nosaltres, com bé has dit, doncs la Borda és un element arquitectònic propi de tota aquesta part del Pirineu i més aviat s'utilitzava no com una masia, sinó com un lloc de reixopluc i de reaprofitament de pastures pel bestiar en moments puntuals, primavera i tardor. Després això s'ha posat amb els anys de moda i aleshores ha esdevingut que la major part d'aquestes bordes es transformin, sobretot en les parts més poblades i més cèntriques, en restaurants. Aleshores això també ens costa d'explicar una mica al client perquè concebeixi el que és una borda. El que era i el que és. Exacte, el que era i el que és, i si no molts el concepte de borda el relacionen ja en els últims anys amb restaurant i quan els hi parles d'una borda de la muntanya, automàticament pensen que hi ha un restaurant col·locat allà. No és així. A vegades les instruccions per la gent de fora de les comarques se'ls hi han de donar, perquè si no ja se sap. No vull partir res en contra dels de la ciutat, però a vegades passa això. Hem canviat una mica de bestiar. Exacte. Aleshores, la Borda Robert fa quasi 50 anys que està funcionant. És una de les primeres bordes que hi va haver a Andorra que es van transformar en restaurant i que segueix en mans de la mateixa família. Fa quasi 50 anys que gestionem el restaurant. Com bé explicaves abans, és una cuina tradicional, una cuina de muntanya, una cuina que es feia a les cases de pagès i posada en el restaurant. Aleshores, cada vegada ens impliquem més en fer el plat una mica més elaborat, una mica més transformat, una mica més ben presentat. A mestres també són una mica del dia a dia, però el contingut i la matèria primera sempre és la base d'un plat, d'una teca, per dir-ho d'alguna manera, artesana, casolana, de muntanya. I així seguim la nostra trajectòria. Carns a la brasa, carns guisades, carns de caça i després tota la resta de gamma gastronòmica que anem introduint també una mica des de l'exterior. Perfecte. No havíem ensajat, ja us ho dic ara. I si parlem de la Borda, és un restaurant que també vaig conèixer fa uns anys i allà carretes, o sigui, aquest també té molta història, les carretes i carruatges, doncs feien parada a campanes de Sallagosa. Ara s'hi paren cotxes i potser fins i tot algun autocar. Sí, ja fa. Peu del que era la carretera principal. Ja fa 123 anys aquest any que la casa existeix, parades de carretera per baixar a Perpinyà i anar cap a Andorra, doncs ja estem tots lligats aquí. I provem de fer una cuina tradicional, una cuina francesa clàssica, amb productes locals, productes d'aquí. Doncs treballem molts amb els productors d'aquí, que ens fan bons productes, o tenim de tornar a treballar per poder que el client sigui molt content. Aquesta paraula, si us hi fixeu, és el fil conductor també, producte i productor, productor i producte, que és una de les preocupacions màximes d'aquests darrers anys per tornar a tenir i que es trobin, sobretot els petits productors, tornin a fer algunes de les coses que estaven no desapareixent, però havien perdut potser la qualitat, i d'aquesta manera els cuiners ajuden a que el petit productor pugui sobreviure, de tota manera que ho fan servir, i com dèiem abans, després moltes coses això es transformen en producte de mercat. Des de l'Alt Empordà, el restaurant Equilibri no té tanta història de carretes i de borda, però sí que està molt ben emplaçat en un municipi, ho expliquem ara una mica, mentre acaben de muntar el plat, i també en un espai on la restauració, evidentment, té un poder important. No només pel territori de l'Alt Empordà, sinó també perquè allà on estan ells posats també ha sigut una referència de bona gastronomia. En aquest cas, fem 5 cèntims d'aquest restaurant que ells no fa molts anys que l'estan portant, però sí que ja és conegut, no? L'Equilibri. Sí, fa poc temps que hem obert, fa un any i mig, i allà, d'estar així apartat, ens ho ha permès de desenvolupar el nostre estil de cuina, no? El que fem al restaurant, per exemple, no tenim carta, hem tret la carta i només proposem 3 menús que adaptem en funció dels productes de temporada. Tenim una carta així que nosaltres dinàmica, no?
que anem canviant en funció dels productes dels proveïdors, de la gent del poble, treballem molt amb la gent del poble, i també tenim la sort de tenir mort, de tenir galiners, de tenir animals, i llavors això. Tenim poc temps obert, però anem fent a poc i anem el nostre estil. I com deia, també ja és un referent d'aquesta zona. I parlant de Lleida, d'aquí al restaurant La Boscana, que també potser en aquest perfil i de cuina tradicional, cuina clàssica, però amb aquests tocs que posen tots més moderns, de presentació que deien alguns, és part de la vostra cuina. Sí. Això és tendència ara de tots els restaurants, de tots aquests cuiners joves. Estic una mica ja entremig, soc més gran ja que ells, però sí, intentem fer una cuina clàssica ben feta, però evidentment aquestes vaixelles que hi ha avui dia ja fa que passi a ser un plat modern. Després també jo crec que tots, per exemple en el meu cas, fem una cuina d'avantguarda, perquè vaig estar uns anys al càtering del Bulli, però també m'agrada molt la cuina clàssica, i llavors a casa nostra fas com un viatge, no? Pots prendre alguna cosa super ultramodern, com pot ser alguna amb nitrogen, esfèric o de construcció, però després te pots acabar el menú menjant-te un lletó de vedella, que és un plat que els encanta a les àvies i a les mares, llavors una mica és això. I a la gent jove, no? I a la gent jove ja d'entrar això. Sí. A vegades el que passa amb aquests noms, lletó, potser fa molts anys gairebé te'l menjaves, no diré per obligació, però era com a cuina de recurs, cuina molt casolana i d'aprofitament. Que hi haurà aquí també una sessió de cuina d'aprofitament per conèixer i saber bé, a través de les cuineres de Sils, de conèixer i saber bé com funciona aquesta cuina, perquè l'aprofitament era una base important de l'economia domèstica i també ho és dels restaurants, perquè un restaurant que aprofiti bé, suposo que a part de fer bona cuina, també, abans hem parlat que un tartar es feia amb un tros d'una peça d'entrecot, l'altre es feia amb una part desigual de llata. O sigui, l'aprofitament és un fil conductor d'una part de la cuina. Sí, també és el guai, que a partir d'un mateix plat, un cuiner farà d'una manera i un altre a la seva manera, i això és el guai de la cuina. Molt bé. El lletó el tenim a la recta final. L'estofat d'Andorra, com el tenim? Bé, ens falta un xic nosaltres. Penseu que es tracta d'un plat de cuina tradicional, de xup-xup, de tranquil·litat, per tant vaig una mica més retrasat que els meus companys que fan plats més ràpids. Ara jo ja introduiré els bolets, és a dir, l'avançarem una mica, perquè penseu que això és d'allò que ho poses en els fogons i vas fent altres coses mentre li vas donant toms i el deixes fer. Nosaltres, en aquest cas, l'avançarem una mica. Introduirem ara ja els bolets, i hi he posat les herbes aromàtiques, que són collides de muntanya totes, i aleshores... Quines herbes hi has posat avui? Hi hem posat tajòlida, hi hem posat una mica de timó, orenga, i després hi ha també una mica de romaní. Tot trinxadet, són unes herbes que collim a la muntanya i que li dona molt bon gust als estofats. Hi hem posat el conyac, i després hem introduït una mica de vi blanc, i ara ho deixarem coure una mica. Quan tinguem una mica més en cocció, hi posarem el caldo de pollastre. Ja que parlem de les herbes i espècies, hi ha una sessió també dins d'aquesta segona edició del Gastropirineus en què la Iolanda Bustos i el senyor Muntaner ens parlaran d'herbes i espècies perquè sapigueu i conegueu tota aquesta part que es pot aprofitar, com ens deien ara, no només des del Josep Maria Truquet, que coneix bé, sinó de la cuina en general. Anem a veure l'última part. Ja podríem parlar de com s'emplata i es serveix el tartar. El tartar en alguns llocs més clàssics, no sé si a casa vostra encara, es fa com aquell que diu a davant del client. Sí, ho fem a davant del client, sí. El client va triant una mica si el vol més picant, més pujat, amb quin tipus de condiment li agrada més que li posis, i finalment després sí que la part final, que és la barreja de tot. El suc del canell, que és l'important, que aquesta és l'essència del que l'està fent, perquè esclar, la cuina en directe al menjador s'ha perdut una mica, però el tartar sembla que si no es fa a prop o bé servit o ben platat, doncs o se li demana al client, ens ho explicarà també el Kevin, com ho feu vosaltres, se li demana al client com li agrada, molta mostassa, menys, molt picant, menys picant. És molt al gust del client, com moltes coses, no? Un estofat potser és més complicat de fer-ho al gust de cada un, però el tartar sí, no? Bueno, nosaltres a casa ho fem al gust d'en Sergi.
Sí. En Sergi... Molt bé, el gust d'en Sergi, el gust d'en Sergi. el client diu, fantàstic. El gust del xef. I llavors, si al xef li agrada més picant o menys, doncs, clar, ho fem, tenim una... Un paràmetre... Sí, un paràmetre mitja, no? Però realment, com que són tapes que fem, doncs poques vegades la gent ho torna, no? Ho menja com nosaltres pensem que s'ha de fer. Molt bé. Això és una filosofia nostra. Vosaltres com el serviu? Així, amb patates fregides d'aquí, de Cerdanya. Molt bé. Clàssica, així. I vosaltres veig que feu una mica de parament? Sí, bueno, juguem molt amb la presentació dels plats a casa, així que res, juguem així amb el plat, no? El plat de l'os, i llavors doncs a part li posem una mantega i una miqueta de pa que està torat amb una mantega d'avellana, que li donarà un gust així, doncs, una mica de torat i juguem amb més gustos. I per sobre? Per sobre té una miqueta de cep, que ja estem en temporada, i les primeres tòfones de la Garrotxa, de la zona volcànica. Doncs continuem jugant amb el producte i el territori. I el lletó? El lletó que també, a part del que deies tu, és el mateix lletó, però amb una presentació amb un plat de ceràmica. El que pretenem al final és que els restaurants, el producte i el cuinat i emplatat sigui el protagonisme, perquè hi ha vegades o hi ha hagut èpoques en aquesta història de la cuina que era més un festival de ceràmica que una mostra gastronòmica, no? Per tant, diguéssim que la ceràmica juga un paper, però no és el fil conductor ni del restaurant ni del menú, no? Per tant, aquí sí que la presentació final no deixa de ser el lletó com a tal, amb una mica de guarniment. Sí, és un guarniment, en aquest cas hem ficat una aubergínia a la brasa. Al restaurant la presentem amb aubergínia a la brasa picada i després li fem una camisa amb la mateixa aubergínia que hem tallat a làmines, amb paper film i fem com un embotit. Però bueno, si podria ficar a la guarnició una patata bullida, trinxada així al morter o amb una forquilla amb oli i salpebre, meravellosament bé. Vull dir que podríem ficar producte humil i guarnició humil també, i què hi ha millor que una patata recent o feta a la brasa, al caliu, i després picada amb una forquilla. Jo crec que és de les millors guarnicions que hi ha. Després un puré de patata amb llimona, o podríem ficar el que ens agradés més, una pastanaga bitxí o això. Però l'important és el lletó, l'important és el producte, i és una recepta que ha vingut per quedar-s'hi bastant temps a casa nostra. Sí, aquesta és la que... L'important és aquest senyor d'aquí, el senyor Lletó, que està melós, que té una textura única. Després la salsa de rostit, una salsa d'un rostit d'ossos de vedella, un fondo oscuro, i per sucar i pa i per disfrutar. No direm que es cuina healthy, però cuina pel gaudí. Molt bé. I ara ja em sembla que ja teníem enllestit emplatant el plat de la vedella bruna d'Andorra, estofada amb bolets, per tant gairebé que tindríem... Després la gent aquí, més que tastar, amb el sentit que aquests plats s'han elaborat, evidentment, pensant que s'han de menjar, però més que tastar, sempre els deixem una estona perquè la gent pugui venir a fer, si vol, una foto, veure com han quedat. Com apuntàvem abans, tenim aquí un suport de plats que són bastant neutres perquè el que ha de destacar és el producte. N'hi ha de rodons, n'hi ha de quadrats. Ja sabeu que això no ha de ser definitiu. Aquí ho fem amb fusta i crec que ja estava gairebé llest l'estofat. Sí? Ja el tenim. Nosaltres hem fet el truc de televisió. Sabeu aquell que es presenta tot i després ja portem el plat acabat? Doncs una mica hem fet això. És a dir, deixem que faci el xup-xup aquí lentament. Sí, perquè aquí has portat una cassolada familiar, eh? Sí. Això, esclar, aquí dalt, bueno, aquí dalt vull dir en general, però es veu que la gent és de vida i dius, no, és un plat, i vinga, en fem per 6. Però fa goig. Sí, home, i tant, molt més goig que una ració d'aquelles que sembla només un... Això mateix. I després ja l'hem portat emplatat i a punt de servir al client. Al començar a taula se'ls presenta d'aquesta manera. Perfecte. L'horari ja veieu que va una mica més tard del previst, però ha sigut molt constructiu. Deixarem fer una pregunta, si algú vol venir a veure de prop com ha quedat, si vol parlar amb ells per algun detall, però sí que un agraïment molt especial a tota la gent que ha aconseguit que aquesta sessió i tot el que es fan aquí avui s'hagi pogut fer i sigui possible, que és, com ens han explicat abans, el projecte CCI Pirineus Med, que s'ha incorporat a Gastropirineus, cosa que ens ajuda
I per això hem tingut tenir des de Girona, des del restaurant Equilibri de l'Alt Empordà. No hem dit el municipi. Perdona? No hem dit el municipi del restaurant Equilibri. Navata. Navata. Des de Navata tenim el restaurant Equilibri, que ha vingut el Kevin, l'Albert i el Sergi, però és el que decideix com es fa el tartar. Pel·lícula. Moltes gràcies, restaurant Equilibri de Navata. De Lleida, el Joan Castanyer i l'Ivan Solà, des del restaurant La Boscana, també han pogut participar aquí gràcies a aquest projecte que la part humana i la part gastronòmica i culinària ens agermana a tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. I de Llagusa, el restaurant Planes, de l'Henry Planes, que ja és... Quina generació estem parlant? Cinquena generació del Jean-Luc Planes, que representa també aquesta part del Pirineu Oriental. Moltes gràcies. Gràcies. I d'Andorra, el Josep Maria Truquet, que no ha volgut ser-hi, però sí que hi és present, perquè sempre hi ha, al costat dels cuiners és com al costat de tothom, sempre hi ha algú que dona un gran suport o un molt bon suport, i en aquest cas, com us dèiem abans també, des d'Andorra, el Josep Maria Truquet i la Dolors han vingut des del restaurant La Borda Robet. Moltes gràcies per venir i per aquesta sessió tan fantàstica. Ara hi ha una pausa cafè, que us recordem, la pausa cafè, com els dinars que es fan aquí, ho deixem avui tot aquí a punt, dinar, teniu els plats cuinats, tot això gràcies a la col·laboració inestimable del col·lectiu de la cuina de Cerdanya i de tot l'equip que venen també parlat abans de la Puigcerdà, que això sí que és una part d'ajuda important, el cicle formatiu de cuina i gastronomia de Puigcerdà, que dona cobertura a tota aquesta part de la comarca. Els alumnes joves, la gent jove que ha vingut a aprendre i suposo que també a ensenyar-nos alguna cosa. Tot això ho tenim i demà de matí, que us agradi fer una cosa una mica diferent, hi ha un esmorzar de muntanya. Ben aviat, ben d'hora, com diu el nostre amic Guardiola, tindrem aquí també, després us ho podeu informar, tant a la guixeta d'entrada, per comprar els tiquets, tindrem demà un esmorzar de muntanya potent, intens, fantàstic, de conducció amb el Jaume, amb el Jaume Fàbrega, de productes de territori. Anirem parlant, però mentrestant, gràcies a tots un altre cop. A tots, gràcies per haver vingut, que hem començat molt de pressa. No marxem. Passejar una mica i fer un bon esmorzar amb els de... Ja sé que serà just, havíem de començar la següent sessió a les 11, donarem una mica més de marge i diguem que a un quart de 12, o una mica més, o 20, ens hi posem. Gràcies a tots.